batalla han destruït el món sencer i ara què? Van fer-se la casa de palla i ara bufa, bufa el vent. I ara què? I és que ells han dividit el cel posant fronteres i ara aquí ja ningú creu. S'han apoderat del cel els mateixos que ens penjaven de la creu. Falla Babylon, oh falla, falla, falla Babylon. Falla Babylon, oh, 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 oh. Deixar la terra com passa tot el cel. Només són núvols el que tapen els estels. Deixar la terra com passa tot el cel. Una cosa és el dolor i l'altra és el sofriment. El sofriment ets tu que li afegeixes. Treu-lo, expulsa'l. Clar, algú t'ha demanat bé l'anestèsia, no? No, és perquè has patit, tio. Però per patir m'ha funcionat. Pepe Ford, no suben los precios, no. No sabemos si la ópera va contigo, pero una operadora que no sube el precio de sus tarifas, sino que lo baja, seguro que sí. Infórmate en el 1706 o en pepefon.com. Wanna man side and child of 58. Listen now. Now you listen, classy heart from Barcelona.